projecte es basa en poder entendre com les persones amb diversitat funcional poden fer dansa, música o teatre i entendre que això també pot arribar a ser una professió i que puguin entrar dins d'aquest món d'una manera molt més senzilla que en altres àmbits. Poso la col·laboració amb aquest projecte treballant a partir d'una sardana en la que no treballem la sardana des d'un lloc molt tradicional, sinó que és com una transformació d'això i treballem amb ells a ensenyar una sèrie de passos a través de números, targetes de colors i així poden entendre molt bé quins són tots aquests passos que han de fer i poden retenir en memòria tots aquests passos i poder-ho dur a terme dalt d'un escenari. A mi això per mi és un superregal perquè no havia treballat mai amb persones amb diversitat funcional i aquest regal a mi m'aporta una sèrie de coses superpositives. La veritat és que a més hi ha la meva cosina aquí al mig i per mi és molt gratificant. És poder entendre com ells entenen el cos també i poder adaptar-me jo a una manera de treballar i explicar les coses des d'un àmbit molt diferent amb ajuda de persones que entenen dins d'això. Llavors per mi això és com un màster i és molt enriquidor.